Sense tu. El meu fidel gos, 2010-2022. Hi ha amors que t'omplen bé la vida, que et fan sentir comprès i estimat, que sense parlar la vida resta unida per tanta bonhomia i complicitat. Hi ha amors que lliguen sense corda, que tenen gran respecte i fidelitat. Si els perdem, sempre se'ls recorda per tot l'afecte i la gran integritat. Així eres tu, cor meu, estimat trasto, sempre atent i pendent de qui et cuidava. I l'amor i l'afecte era mutu, perquè sempre tu acompanyaves. Em portaves sempre la joguina, la pilota on fos tu la cercaves. Sense tu no tindré aquella estima, ni aquell goig quan per la porta entrava. Quan venia algú de la família, d'alegria en veure'ls tu ploraves, i el teu món de sobte es convertia entre salts, correcuites i llepades. Ara, sense tu, estic ben sola. Ni la teva ombra m'acompanya, només els records i el meu cor plora, i dins de casa m'hi sento ben estranya. Des del teu cel color de primavera, protegeix-me i cuida'm com fins ara. El teu cosset descansa, Font Pineda, on a tu, bonic meu, tant t'agradava.